i se'n van anar cercant. Cada cop que s'hi acostava feia més temps, però ells no volien abandonar la recerca del rodó marit per la xinxeta. Què voleu, parelleta? No veieu que han negat cap anil? Us faré caure a terra. Venim a oferir-te la nostra filla com a muller. Si vols casar amb ella o poderós d'ell. Jo no sóc pas el més poderós de la creació. Hi ha una cosa més forta que no pas jo i contra la qual no poden res, ni la meva empenta ni la meva força. Ara no entenc res de res. Hem anat a veure el sol i ens ha dit que el núvol era més poderós que ell. El núvol ha dit que tu, el vent, encara eres més poderós. I ara tu ens dius que encara hi ha alguna cosa més poderosa que tu. Què carai és? És la muralla de la Xina. Sempre topo contra els seus murs i mai no l'he moguda ni el gust d'un cabell. Aneu a visitar la muralla. Ella és la més poderosa. I tot just se'n van anar a visitar la gran muralla de la Xina, ja una mica cansats d'anar d'un cantó a l'altre. De sobte es troben en una gran paret que els impedeix el pas. Tot d'una obre els ulls i els diu: Què cosa despertar-me amb la gust que estava fent la becaineta? Perdoni, gran muralla de la Xina, li volíem oferir si es vol casar amb la nostra bonica filla, la xinxeta, ja que és el més poderós de l'univers. Amb molt de goig us agafaria la filla per muller. Però resulta que hi ha un ésser encara més poderós que no jo. I qui carai pot ser més poderós que tu? El que no pot fer el vent amb tota la seva força i empenta, ho pot fer un ésser petit que cada dia em va desfent els fonaments. Vindrà un dia que el treball constant d'aquest petit personatge
personatge m'ensorrarà. Mireu, anem per feina, que ja sembla el joc de l'oca, i veu que no se'n surt cop per la boca. Qui carai és? Digueu ja d'una vegada, o la faig monja de per vida. Vosaltres, les rates i els ratolins, que viviu dintre dels meus peus i que cada dia feu més grans els vostres caus, qualsevol de vosaltres és més poderós que jo. Deixeu-me seguir fent la caineta. Quina sort! Després de recórrer mig món buscant el millor i més poderós marit per la nostra filla, m'esteu dient que és aquest ratolí trempat i eixerit? Hola, hola! Nyam, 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 nyam. Hola! Aquest ratolí que no para de rosegar les vostres entranyes és més poderós que el sol, que el món, que el vent, que tu, la gran muralla de la Xina? Ai, doncs sí. Ell és el millor marit que li podeu trobar a la vostra estimada filla. I així va ser com aquella parella de rates van casar la seva filla, la Xinxeta, que era la rata més preciosa que mai s'hagués vist, amb el ratolí Sánchez, un veí que, a més, feia molt de temps que n'estava enamorada. I una mica barrit de rap, aquest conte ja s'ha笑顔